dir que són les campanes. En tenen més de 30 i totes no sonaran esta vesprada, però alguna, mira, està sonant en aquests moments. Carles ha quedat en les campaners. Les escoltem. Està ajudant. Així és com sonen les campanes del campanari de Santa Maria Magdalena en companyia de la colla, de dos dels membres de la colla de la Vall Blanca, Gregori Pare, que ja que fer ixe matís, i d'Isaac, que seria el cap de colla, 27 anyets, i toca les campanes, escolta, com ningú, no? Sí. Diu sí. Som anys de pràctica. Escolta, molt jove i estàs mantenint unes tradicions que, a més, de la teva besàvia fins a tu, ningú de la teva família havia sigut campaner. No, el més meu abuelo, que en companyia de la meva besàvia, anava i estirava la cordeta en companyia d'ella i poc més. I a tu d'on te naix la tradició, o sigui, l'afició? Pues jo vinc d'un poble de campaners, que és Atzeneta, allí tenim la Fundició Roses, bueno, teníem, i després mon pare vivia en Albaida i allí van estar molts anys en terra i de vore-les i tot, i van agradar. Campaners d'Albaida són famosos. Gregori, pare, crec que les campanes tenen nom, no sé si me les podries presentar o te fica en un compromís. Este se les coneixerà, segur. Sí que les coneix. Isaac, presenta'm les campanes. Tenim el Cris de la Palma, que és la menuda. Després tenim l'Ecceomo, que està... Raire de José és... L'Ecceomo, Vale. Ixa que tenim allí enfront... que és la més gran del campanari d'Olleria, que és la Magdalena, la famosa Magdalena, que així sol es toca, volteja de forma manual i en els dies de gran solemnitat. Molt bé. I esta que tenim així és el Santíssim Sacrament. Que esta és teua. Sí, este es meu. Esta es la que yo toqué. Escolta, això no és molt difícil de tocar, Gregori. No, es práctica y tiene fuerza, un poco de fuerza. I força, Sí. no? En fin, així quan toqueu les campanes, Isaac? Però també tenim la matraca, que toca en Setmana Santa. Això se pot fer sonar ara? A veure? Se pot fer sonar? A veure. Bueno, així hi ha de tot per a tocar 4 campanes, les matraques que ho porten Isaac. I 2 campanes pel rellotge. Així n'hi ha de tot. Però no és l'únic campanari que n'hi ha a l'Olleria, perquè allà està l'església... Nostra Senyora de Loreto. L'església de Nostra Senyora de Loreto, que està la meva companya Berta Baidez, que no sé si la podem veure d'ací. Berta, bonica, te passa el testimoni. Hola! Ai, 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 ai! Carles, que te veig i t'escolte des d'ací! D'ací estem en la vostra germana menuda, Mare de Déu del Loreto, bona vesprada! Però quina manera d'haver campanars així, Anna! Quin gust dona això, no? Teniu una banda sonora espectacular així en el poble. Mira, la tradició. Antes no havia mòbil i les persones es comunicaven en les campanes. Vos comunicàveu en les campanes, tu això no ho has conegut, Diego, perquè tu eres molt jove. La veritat que no. Però això és bonico, no? Sí, la veritat és molt bonico i fem molta gamma de tocs. Fem des de quan la dona tenia part, quan algú estava morint-se, tocs de festa major, festa menor, n'hi ha una gamma de tocs. Com era quan era de part? Tu te'n recordes? T'ho han explicat això alguna volta, com era el toc? De part, per culpa de les mecanitzacions, sobretot en els 60, 70, 80 i 90, fins avui en dia, tot això s'ha perdut. S'ha perdut, però encara es manté esta tradició. Quants campanars n'hi ha així en l'Olleria? En total tenim 3 campanars, 3 espadanyes, més a banda la gent que té cases en el camp, que té pues, una espadanyeta i una campaneta. I així tenim, mireu, anem a pegar una volteta a este campanar, així tenim 4 campanes. Dieu que en casa la gent també té campanes, però no seran igual de grans que aquestes. Clar, seran campanetes menudetes i manejables, no? Sí, són més manejables, més menudetes. I tot el món sap tocar així, Anna, en el poble? Això t'ensenyen des de ben menut o com? No, això, la pràctica fa mestres. Tu veus a uno i ja vas sumant i ja alguna vegada claver la pata. Però això, si no vas tocant, no t'ensenyes mai. Anna, estic molt contenta de que estigues així avui. Estàs nerviosa, però jo vull transmitir-te tranquil·litat. Per què te dic això? Perquè jo crec que eres la primera dona campanera que entreviste. I això dona gust. Ja, però t'hauria que haver-ne més, Berta.
perquè jo ja m'estic fent major i qui agarrarà les campanes? Doncs pues mira, anem a fer una crida a totes les veïnes de l'Olleria. I dels pobles del costat també, no? Així acceptem a tots, veritat? Claro. Que qui vulgui ser campanera tu l'ensenyes. Claro, encantada de la vida. Jo es convide, però l'escala es pesa un poc. Així no fem un poc d'exercici. M'ensenyaries a mi? Vinga, jo vaig ser la primera alumna teua, a veure. Com m'ensenyaries? Mira, Ferran, Maria, a veure si seria bona alumna. Mira, tu tens que estirar. Això ara per fer un repiquet. Això no té molt de misteri, això ho pot fer qualsevol. Això és superfàcil. I després pegar-li la volta a la campana. Mira, Berta. A veure, fa falta tindre força. Ai, espai, Mira la que valenta, ella. Apreta. Ai, que t'importa que caiga al cap. Però no li lleves la vista. Una vegada soltes ja calcule. Anna, estic aquí perquè li està rossant. Anna, això fa falta força, manya, què fa falta? Un poquet de tot, un poquet de manya, un poquet de força i un poquet de vista, perquè no el faig a la creu. Vaig a intentar pegar-li la volta jo, però tu estigues al costat per si ho faig mal o m'ho s'obri el cap en directe. A veure. Mira. Ai, veus, ja l'ha enganxat. Veus? Si era salta, jo crec que és més fàcil. Sí, mira. I ara el soltem? Sí, solta-la. Veus? Veus? És superfàcil. Bueno, jo crec que ni tan mal, no, Diego? No, la veritat que ha estat molt bé, molt bé. La que més costa és esta, que és la més grossa. Però tampoc... No sempre, Berta. Vols provar-la? Ixa me dona més cosa. Ixa ara vos veuré jo en acció. I me comentàveu que en casa la gent té campanetes també. I això va vindre d'un dit, d'un porquet. Com és això? Perquè és ben curiós, això. Hi ha una persona, una família, que un dia en la tempesta va prendre un cerdet i van resar a Sant Antoni. Ja que és el patró dels animals, i van dir: Sant Antoni, per favor, si trobem el cerdet, et farem una campana. Van trobar el cerdet i li van fer una campana dedicada a Sant Antoni. I per això, i així tenim alguna campana que se diga Sant Antoni? No, així no. Esta quina és? Esta és Maria Dominica. Maria Dominica, a mi m'agrada molt els noms que li fiqueu. Esta d'ací quina és? A veure. Maria de Loreto. Maria de Loreto, que dona nom també, no?, a este campanari, a esta església. Esta és Virgen de Loreto, i així darrere tinguem la més nova, que és Sant Vicent Ferrer. Aquesta és la vostra, no? Esta la vau... Nosaltres i el Pau Olleria vam contribuir i en donacions a fer aquesta campana. Vam ficar una utxeta i la gent un euret, i mira, ja és una campana que tenen. Pues xics, en aquestes 4 campanes ben boniques que teniu, jo que ja sóc una més, veritat, m'accepteu? Claro, hombre, claro. No donem la camiseta perquè no l'han portat. Fica'm la cordeta Isa i acabem, acomiadem tocant. Jo vaig a tocar 2 alhora, no?, mentre la va col·locant Anna. Tocarem 2 a la vegada. Un toc de festa, alegria, que la gent se desperte. Vinga, col·loqueu-vos vosaltres en la grossa i jo me quedo amb estes 2. Jo vaig a fer el ritme que vulga, te pareix bé? Sí, claro. Animaet, alegria. Sí, total, no n'hi ha compromís. Vinga, prepareu-vos, xics, moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer i ens quedem amb este toc festiu, anem a dir. I quan vulguis, doncs, me diu. Vinga, començo jo. A veure, 1, Mira, Joselita. És que Berta és la cafeïna que tots necessitaríem el dilluns. És ella, l'energia. Mira. Ai, campanera. A 2 mans, a 2 mans. Quina marxa, escolta. Quin domini del baló, ella, de les campanes. Ei, m'agrada la de Sant Antoni del porquet, Sí, sí. Mira, mira, que s'ho parla. És que estia ballant, és que siga Iseta. És que estic a la discoteca. Berta. És que creo que està ballant Raúl Alejandro, però estan les campanes. Sí, sí. Has de tindre traça, Diuen que més que força, però que sonen com toca. Mira. Ja està. No tienen nombres mil. Molt bé, Berta. Les campanes. Que te passes bé en la discoteca, però anem a posar-nos ja seriosos perquè, Lluís, estàs així per a contar-nos una cosa molt important. Seriosa.